Hola, Eli Gras, artista multidisciplinar, polifacètica i, bueno, amb moltes vessants dins de la creació experimental. Moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies pel teu temps. Moltes gràcies a vosaltres. M'agradaria una mica que comencessis a parlar, si vols, breument de com és la feina que tu fas o com t'apropes tu a la creació experimental. Doncs així, en poques paraules, podria dir que en realitat, dius que sóc un artista multidisciplinar, però en realitat és una mica casual, perquè el que intento fer en tots els casos, en totes les coses que faig, és narrativa. És una forma de narrativa que de vegades és sonora, de vegades és visual i de vegades és tot barrejat. I en els casos que ens porten, bueno, que ens han reunit aquí aquests dies i tal, és el tema més aviat de l'art sonor o coses similars, però la veritat és que en el meu cas es barreja molt tot això, es barreja... Sí, efectivament, a l'exposició vam tenir la sort de poder tenir obres tan diferents teves com des de, bueno, un objecte sonor que sembla gairebé una joguina o un fantàstic CD recopilatori en el que apareixes, no? amb molts artistes experimentals de l'època, o com també, doncs, fins i tot, obres més conceptuals, no? Com aquest casset dins d'una pastilla de sabó. Llavors, no sé si vols contar-nos també alguna cosa sobre alguna d'aquestes obres? Pot ser una que em va sorprendre, perquè una cosa és que jo faci una cosa i ja sé que ho he fet aquest casset de concepte dintre d'una pastilla de sabó o la joguina que era per un taller, tal, tal. Però en realitat una cosa que em va sorprendre molt és aparèixer en la compilació d'històrics de l'underground de la música ambiental espanyola. Perquè primer que em sento una mica, igual que amb l'exposició Pionera, són una mica a pensar... què faig jo aquí, no? Doncs sí, clar, resulta que jo tenia música que té a veure amb l'edició del caset, amb la pastilla de sabó. En aquesta edició hi havia un tema meu gravat, enregistrat dels 80, finals dels 80, no? I va ser triat per aparèixer en aquest vinil. Aleshores, és super estrany per mi que de sobte veus una foto meva dels 15 anys, 14 anys, vull dir, és super sorprenent sentir-me dintre d'un entorn en el que mai m'he sentit, no? O sigui, que no ha sigut... Que sí, ara sí que formo part d'un col·lectiu, però en aquell moment anava per lliure. Ja t'ho explicaré després, en tot cas, però apareixen en un compilatori i un amb grans figures de l'experimentació sonora és sempre... Bé, va ser una sorpresa que em demanessin d'estar. Sí, i de fet, d'aquest col·lectiu del que dius que ara sí que formes part, però que en un inici no hi eres o almenys potser no eres conscient de que hi eres, no? Com va ser aquest inici? Com vas començar a experimentar amb el so? És un supertema també. De fet, vaig començar el 83... 84, als 12-13 anys, amb gent que vaig conèixer, que van coincidir mig familiar, inclús, que va entrar a la família en aquell moment, que després és amic encara, vull dir que a Florenci Saleses van començar sent família, amb el duet, que hem sigut molt de temps i tal, no? El duet de Motor Combo. La cosa és que va fer com una espurna, perquè una persona molt inquieta, que estava ficada en 30.000 històries, no? I també una persona que treballava en diferents sectors, en la música, el dibuix, tal, no? Aleshores, a mi, com que m'agradava fer de tot, des de molt petita, no? Em vaig enganxar de seguida a lo que és l'experimentació sonora, però sense tenir ni idea de que estava fent experimentació sonora. Això ha passat fins anys després, o sigui, va passar durant anys, que de sobte vam descobrir que, sobretot al col·legi, quan em deien que jo era rara i que... I que feia música distorsionada, deien música distorsionada o música rara, jo era rara i era una de les marcianes del col·le. Doncs sí, te n'adones d'aquestes coses quan t'ho diuen els altres, però quan forma part d'un fet tan normal o tan habitual com l'experimentació, també perquè tens precarietat a nivell econòmic i fas servir el que tens i acabes reutilitzant i acabes improvisant resultats sonors o fent ping-pong amb casets o fer electroacústica o acusmàtica sense tenir ni idea de que això existís, no? De fet, encara ho sé això? No, en sèrio. La cosa és que el 85, crec, vam
caure per casualitat a la plaça del Sol a la programació que feia el Víctor Nubla, si no recordo, era 80, malament, 85 por ahí, i van trobar doncs, el Grito Abusador, Cognac, no sé, tota una sèrie de gent que estaven allà fent la seva. Vam quedar absolutament garratibats, de gust, vull dir que és una paraula de més aviat que s'ha servit per por, de veure que hi havia gent que feia coses com nosaltres les fèiem, perquè nosaltres el primer concert a Vilanova i la Geltrú va ser el 84. Estàvem cagats de por, vam fer una barreja entre música mitjaval, charleston, experimental, còsmica, índia i africana, no? O sigui, però tot barrejat i teatral, a més, no? Amb tots els instruments dels nostres amics. I la veritat és que en veure jo, gent amb abrics de visor tocant a la plaça del Sol mentre feien escalivada, dic, que meravella. Què és això? O sigui, el Panocha, que jo he editat i que és amic. Dius, ostres, de sobte va ser com bang, formem part d'un panorama. Però estàvem a Sitges i Vilanova, que hi havia ja ningú, no ho sabíem. Igual hi havia altra gent, que després ens hem enterat. Però en aquell moment estàvem sols, dintre del cacap. Doncs aquesta va ser la meva entrada al panorama barceloní. I sempre he sigut la petita, fins ara que ja soc de les grans. Clar, perquè en aquest context del que parles, no, de la figura fonamental del Víctor Nubla, no, a l'experimentació de Barcelona, després la majoria de la teva feina podries dir que si, també s'ha desenvolupat aquí a la ciutat de Barcelona o has estat també viatjant o viatgera? Sí, he viatjat bastant, no diria que molt, perquè altres ho han fet més, però en certa manera sempre ha sigut una mica a partir del segell que porto també de tenir contacte amb gent de diferents països, que gent que feia les mateixes coses també per muntar mateixes coses aproximades en un sector que és multi, o sigui, multibranques, diguem que podria, perquè sembla que tot sigui el mateix sector i són molts que se venen per certs conceptes de llibertat creativa o d'originalitat, no? Llavors, amb el segell i el muntar un festival internacional també et connecta a uns certs panorames que en realitat són el teu, per aquí i per allà, dispersos. Aleshores, gent que m'ha recolzat i que ha cregut en mi, m'ha convidat a França, a Holanda diversos cops, a mateix Espanya, vull dir, a Priorat, la zona de Catalunya també he tingut molt de recolzaments, que són pràcticament la gent de Priorat Centre d'Art, són els que van confiar en mi per fer una instal·lació sonora visual, i és la primera vegada que vaig tenir uns diners per invertir i fer obra. Això ho agrairé sempre, però com van pensar que jo podia fer allò? Això és superxulo, de que algú confia en que faràs una cosa i allò que fas canvia la teva vida, no? Jo ja feia experimentació abans i feia marcianades, anava a dir, sí, marcianades, jo ja feia coses d'aquestes abans, però hi tocava amb guitarra preparada, flauta i diferents instruments, baix i diferents estils també musicals, però sí, en aquests casos sí, he fet coses molt, molt diverses, però també molt disperses, no? I com vas sentir tan joveneta que vas començar i tan joveneta que vas introduir-te en tota una escena que ni sabies que existia, no? I com ho vas sentir? Com vas sentir la ciutat en aquesta època, als anys 80, quan tothom diu que tot estava com per bullir, no? Que hi havia moltíssima activitat per tot arreu. Com vas sentir tot allò com a artista? Com a artista, en aquella època primera, no ho sentia tant pel fet de que no podia anar de concert perquè era massa petita. Sí, vull dir, sí que podia anar a concerts, m'escapava. No em sentia ma mare, segurament. Vull dir, anava a llocs que no se'm permetia o sortia amb gent més gran que jo. Jo anava amb gent més gran, pel qual no sempre era del tot conscient, no podia quedar-me i fer les coses que els altres. Clar, si tens 14 anys, doncs segons com no te'n vas al KGB a veure Macromassa. O sí, hi anava algun cop, però potser més endavant, no? Aleshores, el que sí que em sorprenia molt i m'encantava és veure aquesta efervescència i aquesta super professionalitat d'alguns, no? De veure'ls tan fets, no? Clar, eren més grans que jo. Però aquesta acceptació, o sigui, com m'acceptaven a mi, no? La petita, entre cometes, com he dit algun cop, sempre ho dic, jo era la petita del panorama i anava per allà amb la meva càmera fotografiant tot i estant per allà al mig. I després he anat fent coses, però sempre he sentit un acolliment, o sigui, m'he sentit acollida absolutament al món de la generació una mica de després, no? O sigui, estic en una generació intermitja, no sé, potser totes ho són, no? Entre uns i altres, no? Però sí que em vaig sentir acollida en el panorama
tot, a pesar, malgrat tingués 15 anys menys de molta gent que hi havia on jo anava, quan jo anava als concerts d'ells, i la supercreativitat que hi havia era una cosa impressionant. Jo no l'arribava a copsar, a veure bé, però els meus propis companys de moviment, vull dir, de grup que estàvem i tot això, ells més, eren una miqueta més grans, i m'ho comunicaven, i la veritat és que una sensació fins als 90, fins als 90 i pico, una sensació d'un món enorme a descobrir, no? De fet, altres companyes artistes d'aquesta mateixa exposició deien, no?, aquest recolzament, és a dir, que com a dones, de fet, s'han sentit afortunades i recolzades i que no han sentit potser una cosa com molt... bueno, que hi hagués alguna dificultat afegida pel fet de ser dona, i no sé si la teva experiència va per aquí o tens una altra experiència al respecte. A nivell musical no tinc cap experiència negativa que jo recordi. Com a persona tinc experiències negatives, però no per fet de ser dona, i inclús al contrari. Inclús sí que he notat algunes, o sigui, per exemple, gent que s'estranya, però fas això, o fas un solo de guitarra en un concert de Motor Combo. Oh, però les noies no fan solos de guitarra, perdó. Per què? O sigui, coses així, dius, què passa, que toco massa ràpid per ser una noia? No, coses així que són tonteries que sí que sents que hi ha algú que et veu amb diferents ulls. Però a nivell un programador o a nivells institucionals, no sé, he fet moltes coses molt diferents, des de com a editora, com a organitzadora, com a músic, en diferents... Vull dir, tinc una visió una mica peculiar del sector, no? No he sentit aquesta discriminació, excepte en el terreny laboral normal i corrent de la vida no musical, diguem, vull dir, de l'altra part, que també acaba en tàndem, però no sempre juntant, no? No, no. Bé, moltíssimes gràcies, Eli, pel teu temps, per haver vingut aquí al museu i per... haver-nos donat la teva experiència i opinió. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu.